Vinga, Pepe, una mica més d'ànimos. Manuela, en català es diu ànimus. A més, no m'agrada això de fer la campanya porta a puerta, eh? I si surt algú que no és dels nostres, què diran els mitjans de comunicació? No pateixis, que està tot previst. Només anem a cases de votants socialistes. No sé. Aquest Pasqual és un autèntic bromista. Manuela, aquesta me la pagues. Bon dia, sóc Josep Montilla. Quin Montilla? Montilla Diagonal. Montilla, candidat del PSC. PC què? Això de ser d'ordinadors o d'informàtic o d'algo. Els socialistes, els de Zapatero. Quin Zapatero? El de Pasqual, mejor que no te presentes. Ai, mira, és que no sé de què em parlen. Si vol parlin amb la meva senyora, que els atendrà Diana. No. Bueno, doncs llavors passi bé que tingui bon dia, eh? Ala, guapo, seriós. Bé, aquest ens vota segur. Seguríssim. Que t'ho cregui. Bé, ja poden anar al segon pis, que anem a l'altre pis, gràcies. Manuela, assegura't bé que això no surti. A TV3, Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, Catalunya Cultura, Revista dels Súpers, Com Ràdio, xarxa de teles locals de Catalunya. No pateixis, que està tot previst. Només anirem a cases de votants socialistes. No sé, jo això... Un moment. És que he anat a buscar el diari, eh? Perdoneu, aquí, perdoneu tots, eh? Pasqual, se t'ha levantat, eh? Gravant. Gravant. Vale, que va parir.